truco, seguríssimo. A veure, una ex em truca i em diu que vol quedar amb mi. Li havia de dir que no? L'Andrés no fa això. Sóc un galant. Ei, un moment. Que jo no volia res. Res. Perquè havia de veure el gènere que s'havia deixat perdre. De res, eh? Hola, Andrés. Hola. Com va? De puta mare, ja ho veus? I tu? Bé. Bueno, la veritat és que no estic del tot bé. No, clar que no. Sense l'Andrés fa molt fred a fora, eh? Em sap greu, Olga, però aquest tren ha marxat. Ai, aquest tren està 7 o 8 estacions més enllà. Guardo molt bon record del que va passar, però el meu cor ara mateix... Un moment. Et penses que tu i jo... No. No sé si te'n recordes que aquesta passatgera va baixar voluntàriament del tren abans de sortir de l'estació. Saps quan entres a un tren, te n'adones que no és el que volies agafar i baixes corrents abans que et tanquin les portes? Llavors, a veure, per què hem quedat? A veure, hi ha una cosa important. Recordes quan vaig pujar al tren? Recordes que vam viatjar sense bitllet? Sí. Fa poc m'he assabentat d'un tema que t'he de comentar. Bum! A veure, és una mica complicat, però t'explico. Olga, talla el rotllo, al grano. Clamídia. Com? O sigui, ja saps que és una nena. I ja has pensat el nom. Però pensava que era una cosa que havíem de discutir abans, no? Que per suposat que l'última decisió és teva i tal, però... Clamídia? Sóc un tio modern, però pels noms, doncs, sóc bastant convencional. No sé, jo li hauria posat Clàudia, Andrea, Emma... Però clamídia? Clamídia? Clamídia és una ITS. Ai, pobreta, que està malalta més. Una ITS, una infecció de transmissió sexual, Andrés. No estic embarassada, tinc clamídia. Com que... Clamídia! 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 Joder, quina bona notícia! Clamídia! Clamídia! Yes! Clamídia! Has acabat? Sí? No, però un moment. Tu només ho havies fet amb el teu ex, no? I? Em va dir fa un temps que tenia clamídia. Ja, però tu i jo només ho vam fer una vegada i va ser... Va ser un trajecte molt curt. Mitja distància. Semidirecta. Andrés, que t'has de fer les proves i avisar a totes les teves companyes perquè també se les facin. Amb totes aquelles que hagis viatjat sense bitllet. Espero que no siguin moltes. He de marxar. Sí, clar, merci per avisar. Però vols que anem a fer un cafè? No, gràcies. Aquest tren ha de marxar. Una altra vegada. Adéu, Andrés. Recorda avisar totes les estacions. Adéu. Unes flamenques perquè la notícia passi millor... Difundir a todas. Ale, aparcao. Ai, condón, Andrés, condón. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.